Hola, em dic Caterina, tinc 28 anys i soc una informàtica de Rússia. Parlo rus, anglès i català. Fa 6 mesos que visc a Catalunya i estudio la llengua i la cultura catalana. Tinc sort de viure a Vic amb la gent que li agrada la seva cultura i la seva llengua. I gràcies a tothom que m'ha parlat a català, ara puc explicar-me a aquesta llengua. Els meus amics catalans saben que entenc el català més millor que el castellà. Però la gent desconeguda em sovint adreça a castellà. Si us plau, no canvieu la llengua, perquè si canvieu en castellà no us entendré. I el català no és la llengua minoritària, és la llengua que parlen més de 10 milions de gent a tot arreu. Catalunya té una història i cultura molt precioses. Té teatre, pel·lícules i molts llibres a català, però no és prou per mantenir la llengua viure i fer-lo florir. Necessitem parlar-la al carrer, a casa, a la feina, als restaurants. Si canviem la llengua cada vegada que veiem un estranger, la matarem. Si us plau, no canvis la llengua, no la matis. El català vol viure.